Una Catalunya basada en l'economia ecològica és perfectament possible. Ho estem veient a Alemanya, per exemple, a Baviera, on tot el model econòmic està encarrilat cap a una societat desnuclearitzada basada en les energies renovables, és a dir, les energies del sol, l'energia eòlica, l'energia solar, la biomassa, la geotèrmia, etc., amb un fort component derivat de tot el que és l'economia del reciclatge, amb una agricultura biològica, amb una gestió dels boscos sostenible, aprofitar la biomassa i amb tota una sèrie de milers de llocs de treball que poden sorgir d'una construcció sostenible. Difícilment l'economia dominant, la que està ara en crisi, es pot donar la sortida a l'atzucac en què viu Catalunya. La sortida no és altra que l'economia ecològica, no perquè ho digui aquí un ecologista de tota la vida, sinó perquè realment així ho marquen els paràmetres de l'economia del segle XXI. Això no és una qüestió purament només dels ecologistes, que també, sinó que en aquests moments els grans fòrums internacionals de l'economia mundial tots creuen que la sortida de la crisi és l'economia ecològica. Nosaltres entenem que l'ecologia és l'economia de la naturalesa. És a dir, els economistes tradicionals han basat el model econòmic i de creixement amb els paràmetres del que és el producte interior brut i el producte nacional brut, que no internalitzen els costos ambientals. Tenim una falsificació del que és l'economia real. És a dir, entenem que un país és pròsper si té un producte interior brut molt elevat. I això és totalment erroni, perquè pot haver països que no tinguin un producte nacional brut o un producte interior brut diguéssim molt alt, i en canvi siguin ecològicament rics. Aquesta Catalunya ecològica que proposo en el meu llibre i en el meu assaig només es podrà portar a terme si hi ha un canvi de paradigma polític en els nostres governants. Veig molt difícil que els governants que han dominat la transició democràtica, que en aquests moments s'ha vist que és un fracàs perquè aquest model econòmic ens ha portat a l'especulació financera, a l'especulació del territori, a la bombolla immobiliària. Aquest model no tornarà per reproduir-se, que la gent no es faci més il·lusions. Aquest model no tornarà. L'única solució que hi ha per una veritable Catalunya forta és l'economia ecològica.